Dicen que por las noches nomás se le iba en puro llorar y dicen que no dormía, nomás se le iba en puro tomar. Y juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Tanto sufrió por ella que hasta en su muerte la fue llamando. Un dia, que jo estava a la platja estirada sobre la sorra amb els braços estesos, l'Olga es va acostar per darrere i va començar a trepitjar-me les mans amb els seus talons alts. Quan en Pablo es va adonar del que estava passant, se li va escapar una gran riallada. Cada vegada que jo col·locava les meves mans cap enrere sobre la sorra, l'Olga s'acostava i me les trepitjava. Finalment, quan ja en vaig tenir prou, vaig agafar un peu de l'Olga i li vaig retorçar violentament, fent-la caure de cap per avall sobre la sorra. Va ser l'única vegada que vaig retornar-li les seves amabilitats. I la cosa va fer el seu efecte, perquè després d'aquell dia mai més va tornar a acostar-se a mi. Sens dubte és ella qui despertarà la força creadora que bategava en Pablo. També despertarà l'amant. El dissabte 8 de gener de 1927, gairebé a la vesprada, Pablo es fixa en una noia que veu a través d'un aparador a les galeries Lafayette. La segueix, amb una mirada, espera que surti i l'aborda amb el millor somriure. Senyoreta, el vostre rostre és molt interessant. M'agradaria pintar el vostre retrat. Sento que junts farem grans coses. Soc Picasso, diu a tall de presentació, tot assenyalant un voluminós llibre en xinès o japonès on es parla d'ell. M'agradaria tornar-vos a veure. Us espero el proper dilluns a les 11 al mètode de Saint-Lazare. Marie-Thérèse ignora completament qui és el tal Picasso, però s'ha fixat en la seva bonica corbata vermella i negra, que ella conservarà tota la vida. Antigament, les joves no llegíem els diaris. El nom de Picasso no significava res per a mi. El que sí que em va agradar era la seva corbata. Després, ell em va fascinar. If you ever have to plan to motor west, travel my way, take the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Now you go through St. Louis, Joplin, Missouri, and Oklahoma City is my pretty. You'll see Amarillo, Gallup, New Mexico. Get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66. Picasso no ha tenido a Lee Miller. Nush Eluard no ha tenido ni a Penrose ni a Man Ray. Lee no ha tenido ni a Picasso ni a Eluard. Eluard no ha tenido ni a Lee ni a Dora Maar. Pero sí ha tenido a Gala, que ha tenido a su vez a Max Ernst y a Dalí. Penrose no ha tenido ni a Nush, ni a Dora Maar, ni a Gala. Pero tiene a Lee, que es lo esencial. Ella es veu que s'arranca, és natura i és branca, és sal d'aigua, és felina. Ella és plor que es desafina, és guspira que salta, és caliu i és esperança, és records d'una vida, és l'orgull